aneu enrere. Que no, que ja n'estic dit. Fa 25 anys que guardo que vos passeu al davant i enguany els meus ous que planto. El que diu? 25 anys? Sí, senyora, un quart de segle. Jo no havia ni nascut i ja era un xiquet de teta. Ei, vos el que teniu, és que me puc dir davant. Ei, no, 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 sisplau, que el món ja hi ha prou xivarri. Avui fa 25 anys que va néixer al nostre barri aquest petit vell parlat. Que sempre ha estat dedicat a mi, a Maria Cristina, i al ser reina sempre fer un ou que em surt de la piscina. Em manxo molt més marrana. Jo dic el que em doni la gana, com si no et fotrà un pet. Ben tocada del bolet. Aparta del torinet, no t'esquitxi la sotana. I ara ordeno per decret que sigui prioritari celebrar un aniversari amb un petit numeret. Músics, toqueu. Aquí vaig, fa molts anys, a la una fa molts anys. Aquí vaig, fa molts anys, a la una fa molts anys. Ara tu, a la una. Amb els 25. Doncs així, vista a distància, la samarreta i l'estil sembla un jugador del Barça que al cap hi porta un pernil. La veig tan il·luminada que amb els colors de brillant sembla truita amb sobrassada. Truita en faré dels teus ous i del rabo coet d'espunya. I qui ets tu muntant aquests ous? La vinguda a Catalunya. Vinguda Catalunya és el nom que m'han posat, però com que sóc més moderna em podeu dir la Puncat. No sóc aquí de visita com un guiri qualsevol, sóc aquí per quedar-me, tant si es vol com si no es vol. Formo part d'aquestes festes amb el mateix dret que tu, però si sóc més del barri que els talleres Vallverdú, això és mentida podrida. I si us dic la veritat, del barri no ho és sencera. Que només ho esmà metat. Teniu raó. Tinc dues parts. La part dels del Camp de Mar que toca més a muntanya i aquí som més de mar, que no som gent de l'estranya. Així doncs en què ens quedem? Amb el mar o amb la muntanya? Només començant per mal que jo em menjo la castanya. Ah, prou! Ho sento, no ho puc partir. Soc Catalunya completa i qui em vulgui dividida que se'n vagi a fer punyetes. Sí. Viu sola, Catalunya. Visc a casa la madrastra, però m'independitzo aviat, perquè és que allò és un desastre. Cap a final de setembre viuré en un pis tota sola, perquè em passo per les calces la Constitució espanyola. M'incorporo a aquestes festes, però no estic convençuda. Sou carrers, vies modestes, jo en canvi sóc l'avinguda. Ah, però no tinc la diagonal. Ves que et donin pel detrás. Tens més fums que aquell xaval, el pequeño Nicomás. Va, prou! No sigueu tan cruix. Com més serem? Més riurem. Sembla el Salva Pedrux, amb l'Olvido i la Belén. I ja em posareu calés per fer créixer la Guardiola? O tampoc teniu un duro, com va dir la Mano Sola? La meitat del meu subsidi, Madrid, no el treu de les mans? Sí, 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 sí. I el poc que em queda m'ho foten els corruptes catalans. Per favor, si està pagada, no tenim res en comú. Esteu molt equivocada, perquè entre tots dos carrers tenim quatre cantonades. Allà on hi havia el sex shop, han canviat el xiringuito. I en lloc de polles de plàstic, ara hi venen pollo frito. A que no podeu dormir quan fan festes al Saavedra? Què va? Foten tant soroll que se'm belluguen les... Què? Pedres. Ah.
Jo tinc el carrer més lluny i arriba un soroll brutal. El teu soroll són les obres que fan a la Monegal. I el Sarau, dels de la música i del teatre infantil. Però si han fet que marxés del barri, hasta la Guàrdia Civil. I ara, a la casa Quarter, hi han instal·lat un hotel. Només per coloms i rata. Que no. Què hi diu que faran? Pisos tots de protecció oficial, que seran per socialistes de la Espanya Federal. I una poca lluny d'allà, més que un carrer, és una gruta. Oh, que es veu que antigament tenia casa de putes. El meu carrer fa salut. Tinc farmàcia i hospital. Soc jo la que tinc l'entrada de la farmàcia central. Vos calleu que el basar xinus ha baixat la persiana. Se m'obren altres negocis. Sí, un club de marihuana. I vos què? Jo. Al vostre carrer hi ha un rèdol del Comproro. I més amunt, una ANC, també ven color i el moro. El moro és marroquí, un fruiter tranquil i honrat. El meu és paquistanès. I és maroi de l'any passat. Fa uns anys van venir a robar, però el Paqui va veure el lladre i gràcies a això el van pescar dos o tres Mossos d'Esquadra. Doncs aplaudim a Mafanys a l'heroi de fa dos anys. L'any parlat pel teu carrer. Ai, sí, per poc no se'ns passa. I tu, cronista CC, que més de carrer tens plaça? La plaça no va al meu nom, però sí està com a casa. És ideal per fer-hi un tot, que bancs, quiols, la terrassa... Quina merda de colons! Ja han fet el repàs del barri. I ara, què hi ha inaugurat? Escolar, no tinguis tanta pressa, que això no s'ha acabat. Ah, toca repassada a Tarragona ciutat. Després de les eleccions, no ha canviat el panorama. Han entrat regidors nous, o sigui, més gent que mal. També ha entrat Ciudadanos. Que així d'entrada, no sé, cada cop que obren la boca, sento flaire del PP. Del PP no em diguis mal, que han perdut tres regidors i el magne de l'Alejandro s'ha fet més petit que un gos. Calla, notícies d'última hora, última telèfono. A veure, no, que es veu que a Tarragona no podia pillar catxo i ara marxa a Barcelona en lloc de la Camacho. Oh. Doncs mira, els republicans han passat de 0 a 4. Diu que estan tan contents que han deixat el psiquiatre. Oh, i els convergents van canviar la victòria per sardines i han anat perder, com qui va de cagarrines. I diu que volen fer neteja els dos hippies de la CUP. Doncs més val que s'arremanguin que hi ha merda per un tub. I si els de la CUP ja venguen, pots seguir estant pensativa mentre escalfa la butaca aquella d'iniciativa. Van guanyar els socialistes, tot i que van perdre tres. Però, com diu el Pallancero, que collons, no són res. Fa poc d'aquest curs històric, de moment tot quietet. Potser hem dit alguna cosa dels jocs del 2017. És que aquest és el problema que tenim a Tarragona, que el que entra de regidor de seguida s'empoltrona. Han de passar 100 dies abans que els podem criticar. Però l'any que ve que es prepara, que els podem despallejar! Ara toca inaugurar, deien la cinta amb tisora. I proposo per enguany que detall una senyora. Doncs aquí som dues dones i haurem de resoldre el tema perquè som incompatibles, com la Guirra i la Carmena. Ai, vols dir que val la pena? I per què no ens fem amigues? Passegem pel Bar Saavedra? He de menjar les figues! Què? Que he follit una figuera! Ah. Et pensaves animal? Jo ja tenia trempera. Eh? Trempera intel·lectual. Ah. Millor vine a casa meva, a l'hora de la Riera. I així, mentre xerrem... Se podeu menjar la pera! Cai, i una pera! Així doncs, ja són amigues? I no hi haurà més tensió, ni una mica de violència. Com la Rita Barberà, amb centre d'abstinència. El caloret, el caloret, el caloret, el caloret fallet. Aquestes es porten bé, no muntaran cap poll. Som com un jo i en també, que es nota que heu entrat. És per mi una gran gesta i una gran satisfacció el fer la inauguració d'aquesta esplèndida festa.
Celebreu-la amb il·lusió i amb ganes de fer xivarri. Perquè aquest és un gran barri. Fins a la festa major! Veïns de Maria Cristina. Senyora. Vinguda a Catalunya. Aquí. Se n'abuja a esperar, eh? I coronista se sent. Escolteu quatre paraules que havia de dir. En aquest barri, els borratxos ara fan de jardiners i es treuen la manguera i reguen tots els carrers. També els nostres jubilats reguen més que de costum i necessiten un lloc per no pixar-se al damunt. Necessitem amb urgència un vàter públic com cal per cuidar la bufeta de la gent en general. I ara, trajarem dels bars, que posen barra i terrassa. Però quan donen per la festa per els 10 euros, és massa. Bars, no sigueu tan ganepa, que per festes no heu calat. Si no, us donarem de propina tot el que ens surti per baix. I així acabem aquest ball. Passeu tots molt bones festes d'aquest ball. Ja s'ha acabat! Bonic, bé.